és una iniciativa que esteu fent ja fa uns quants anys, llavors jo ho trobo molt bé perquè Granollers és una ciutat gran, que ve molta gent a visitar-la i llavors crec que és una bona iniciativa per fer més cultura. Posa en coneixement de tothom que passegi per la ciutat, frases d'una persona que per molta gent potser és desconeguda i que d'aquesta manera ens permet acostar-nos d'una manera o altra. L'AFI és una cosa. Jo sóc l'Andrea. I jo sóc l'Àncel. Som de l'Institut Canes de Lluna i estem estudiant el primer any d'activitats comercials. I això doncs, ho vam començar a fer a un projecte que ho fèiem a l'assignatura de dinamització i vam practicant un full primer i després estem fent al vidre amb retrovisors especials. Doncs que la gent també comença a conèixer una mica de poesia.